La meva vinculació amb Malgrat, primer de tot, és per part de l'Anna Maria i en Ramiro, d'aquí al carrer Passada, que l'Anna Maria tocava amb nosaltres, encara hi toca, amb un grup de grallers, i a més de grallers ens hem fet molt amics. Aleshores ha estat allò de sempre anar a dinar un, l'altre va dinar a casa l'altre, i hem mantingut molt la relació. I aleshores va passar tot això de l'Arbreda cap a l'estiu i em va dir, hosti, ja podries escriure alguna cosa per l'Arbreda, no sé què. Dic, mira, doncs ara m'has donat una idea, no sé què, i va ser així. Vam posar-hi nom. Bueno, fantàstic, molt i molt bé, supercontent. A més, vull dir, és un concurs. A més que tot és pel tema de promocionar-se, no? Dir, hosti, és per anar fent currículum, no? Vull dir, mira, hosti... I a part que un concurs sempre és un entrenament molt gran perquè hi ha molta competitivitat i és molt interessant. I tant, i tant. I a més de la mà d'una cobla que toquen molt bé, que és la Cadaqués, que ens coneixem força perquè coincidim, jo toco amb la contemporània i que també venim aquí a Malgrat força, i ells toquen molt bé.